L'equip de la Vines i d'Infantils de Natació Sintonitzada del Club Natació de Cardedeu es preparen per competir el proper cap de setmana al Campionat d'Espanya d'hivern, que tindrà lloc a Torrevieja, Alacant. Com cada dissabte, les nadadores han dedicat 3 hores a l'entrenament que una setmana de la competició destinen especialment a polir alguns aspectes tècnics i altres més artístics de les coreografies. Són els últims detalls, com la tirada o la sortida, coses bàsiques, però que ja no es cansin tant. Tant les de la Vines com les infantils competiran a la modalitat de figures i a la de combo, on coincidiran amb altres clubs veïns, com el Club Natació Sincronitzada de Mataró i el Club Natació de Granollers. Les nadadores de Cardedeu es preparen amb moltes ganes per al Campionat d'Espanya, ganes de millorar els resultats anteriors i de fer-ho igual o millor que el passat cap de setmana a Reus, al Campionat de Catalunya de Rutines Combinades. Estem bastant contentes pel resultat de Campionats de Catalunya, perquè tenim en compte que les nenes eren més grans que nosaltres i portaven pues, 1 o 2 anys més que nosaltres a infantil. Jo crec que ho vam fer força bé. A Reus, les de la Vines van aconseguir el 6è lloc i les infantils que participaven per primer cop al Campionat de Catalunya van quedar 9enes. Ara toca centrar-se en el pròxim objectiu, Torrevieja, un repte nou per a moltes de les nedadores.